Bé, doncs, el tema d'avui ha estat emprenedors i com podem enamorar un inversor. Jo crec que també hem parlat una mica de les dues relacions i quin paper juguen cadascun. Es diu que avui dia ja no hi ha pelotazos, per dir entre cometes, com abans de la crisi, doncs el compromís, l'experiència, tenir ganes, estar motivat. Sabem si és suficient per dur a terme un projecte? Això és una cosa que el Lluís més o menys ens ha deixat entreveure i la Cristina també, i crec que hi haurem de fer front, que ara mateix hi entrarem, però abans volia que el germà Guerra ens digués una petita acotació del que ell creu, parlant amb ell a nivell més d'empresa i societat actual i digital, que sempre intentem parlar aquí, com faciliten o dificulten les TIC a l'emprenedor. Tu que treballes molt en aquest sector, com hi ajuden, no hi ajuden? Jo crec que no és que ajudin, és que són absolutament imprescindibles les TICs, no? Passa que quan es diu això, la gent normalment, si és algú que no li agraden especialment, doncs com qui no li agrada, què sé jo, nedar, doncs s'espanta i diuen, no, és que jo soc molt totxo, jo no podria fer no sé què, no sé quantos. No passa res, si no en saps, el que t'has de fer és de rodejar en l'equip d'algú que en sàpiga. I, no sé, per posar un exemple, jo no m'imagino l'Amancio Ortega, que és el paradigma de l'emprenedoria i de l'èxit, sent un superexpert de les TICs, però segur que té els millors experts del món. Per tant, és imprescindible, no podem viure sense TICs, de la mateixa manera que no podem distribuir aliments a cavall, encara que siguin molt macos els tres toms, però la logística i els transports moderns són com són. De fet, de poder sí que podem, el que passa que, clar, realment no és interessant, no té sentit. Econòmicament no? Faríem salat. Això mateix. Sí, sí. No té cap tipus de sentit. Llavors, si estem parlant d'una economia que està al segle XXI i estem parlant d'una economia digital i estem parlant de les TIC, doncs evidentment que són una eina. És una mica, el que està dient el germà és bàsicament poder començar a treballar al camp ara mateix sense cap tipus de tractor. Vull dir, clar, no és pensable perquè aquestes eines ja existeixen, no? Llavors, vull dir, m'imagino que va per aquí també. Sí. A veure, podem treballar sense TICs si ens anem en una economia rural d'un país de l'Àfrica subsahariana, d'acord, clar, lògic, clar. Però no en aquest poder, entorn. Podem. Parlem d'ecosistemes, en definitiva, sí, no. Sí. Tornant una mica al tema del compromís i l'actitud, que és una cosa que sempre surt i jo crec que mai podem acabar d'aprofundir-hi, creieu que les ganes de l'estar motivat és suficient? Perquè tots em dieu, sí, són eines, i l'actitud és molt important, i el coneixement és molt important. Però què necessitem exactament per voler emprendre? I ja no ho dic com una persona que creu, mira, jo ara mateix tinc un projecte que vull tirar endavant, truco a Arboribus, truco al germà... Jo tinc una manera de veure-ho, que no sé si us agradarà o no, però intenta ser molt gràfica. Jo crec que es necessita exactament el mateix que necessita una persona quan decideix ser pare o mare. És el mateix. O sigui, és que una és, situació... Perdó? És decisió, perquè i decisió sobre una cosa que per tu és nova, ha existit tota la vida en la humanitat, però necessites decisió i necessites assumir el vertigen del que passarà després. I fins i tot des de que comença l'embaràs i saps que vindrà i que falten ja 9 mesos, vull dir que el tic-tac ja ha començat i n'és la criatura. I a més la criatura el primer dia et presenta problemes i quan ja té uns anys i parla et pregunta que per què i vés a saber què et pregunta i li has de respondre i no pots anar a preguntar-li a no sé qui. Ets un emprenedor, ets pare o mare i el toro, no hi ha més, hi ha més. I un negoci, una empresa, les startups, l'emprenedoria o com li vulgueu dir, a mi això l'emprenedoria em fa una mica de ràbia perquè jo em diria empresa. Emprenedoria és una paraula més moderna i sona com més xic, però és fer empresa i la podem fer de moltes maneres i és exactament el mateix. També he de dir que també t'hi pots trobar. Sí, com a l'embaràs. Igual que sempre, com a l'embaràs, clar. Exacte. Home, no és tan fàcil, A veure, sí, tot és possible. A la vida, això passa. Això passa. Sí, és veritat. Bueno, i com a l'embaràs et penses que el pitjor és l'embaràs i resulta que el pitjor ve després. Bueno, deixem-ho el millor, no? El pitjor és el millor, sí. Sempre sí, hi ha conseqüències. Aquí vaig, que ho pots decidir ara, estàs convençut que has pres la decisió, vaig a començar el negoci, però passen 2 mesos, passen 6 mesos, passen 8 mesos, passen 2 anys, no? Hi ha moltes dificultats. Llavors, aquesta decisió és molt important, però és una decisió des de ben al cor ben profunda, ben ferma. Perquè si no se't cau, cap de 2 o 3 mesos se t'ha caigut perquè ja t'han fotut una pallissa, no? Però el que deia és cert, que si t'hi trobes i si ho decideixes, doncs potser perquè tu has pensat una mica millor, com la paternitat o la maternitat, no? És a dir, que en el fons, un cop ja hi ets, doncs endavant.
Tot i així, jo crec que el problema està en decidir a fer el pas. És a dir, tu pots prendre una decisió. Jo crec que un cop l'aprens, ho tires endavant i ho fas, però l'actitud aquesta de mai s'ha potenciat que algú digui, escolta, tens un projecte, tira-lo endavant. Ningú t'ajuda en aquest sentit. Sí. Ningú et dona l'impuls per dir, vinga, va, tu pots. Per això hi ha el coach empresarial, jo crec. Sí, per això hi ha... Però en això el Ferran abans ho ha comentat, de les cultures de l'emprenedoria o de l'empresa de diferents regions del món. Sí que és veritat que aquí sí que jo copiaria la cultura americana o la cultura anglosaxona, no? Que no tenen por al fracàs. Exacte. I que diuen, tu tira endavant, fins i tot encara que tinguis 20 anys... Tu ets empresari anys... després de la tercera ruïna, no? Sí, als Estats, exacte, Units, vull dir, exacte, i escolta'm... I es premia, i culturalment es veu molt bé que algú hagi tingut la valentia de tirar endavant, fer-ho, intentar-ho, caure, tornar-se a aixecar, tornar-ho a intentar, etcètera, etcètera. A les cultures llatines això és molt diferent. És a dir, tu obres, ni que sigui una botiga de gelats i no et va bé, i et miren com el tot aquell que no sap fer gelats, no? Que no la sap vendre. I si muntem una empresa una mica més sofisticada, de serveis o del que sigui, i una cosa més global, doncs exactament el mateix. Se'ns mira en el món llatí pues com els fracassats, i dius, bé, és el que... Clar, el que no prova segur que no fracassa.